L'Escola Municipal de Música de Santpedor ha ofert aquesta setmana audicions dels més de 200 alumnes que hi practiquen algun instrument o fan cant. Aquest any, a més, s'ha millorat l'escenari amb la instal·lació d'un nou sistema d'il·luminació que millora la posada en escena dels artistes. Tots els nanos a partir de 6-7 anys que ja toquen un instrument fins als més grans, que tenim alumnes de 80 anys, doncs s'han d'afrontar el públic en general i fer mostra del que han après aquests 3-4 mesos de curs per una peça que pot ser sols o pot ser acompanyada per piano o per la seva mestra. Uns músics que tenen així l'oportunitat de mostrar en públic la feina que han fet els mesos anteriors i tot el que han après. I amb aquestes audicions, a part de tocar davant dels pares, davant del públic, que és el que intentem que els nanos aprenguin per fer música, és aprendre a tocar davant d'un públic. Doncs és aquesta la prova que fem. Els mestres aprofitem això per fer les avaluacions i fem els informes i veiem com s'han portat els alumnes i si han aguantat la pressió, que sempre n'hi ha uns quants que es passen més canguelis, més nervis, però ho acaben fent i superant. A finals de curs hi ha la segona setmana d'audicions de l'escola en què els alumnes tornaran a posar en escena el treball que han fet.